Aquesta setmana se celebra a Europa la Setmana Mundial de la Lactància Materna, que, entre altres coses, pretén donar visibilitat a la lactància materna. És per això que des del Comitè Lactància Materna de l'Atenció Primària de Barcelona hem preparat diferents vídeos que ens agradaria compartir amb vosaltres aquesta setmana. El Comitè de Lactància Materna de l'Atenció Primària de Barcelona és un equip multidisciplinar, està format per diferents professionals que treballem a l'atenció primària a Barcelona i que té l'objectiu primordial d'afavorir la lactància materna. Algunes de les coses que fem són assessorar els i les professionals, supervisar i elaborar material divulgatiu o informatiu, protocols, formacions, i el que perseguim en definitiva és donar un acompanyament de qualitat a les famílies que esteu en el període de lactància.